Agustí, aprofitant ara que a Bartomeu se li acaba la legislatura, aprofitarà una altra vegada novament per intentar ser el president del Futbol Club Barcelona? Bueno, ja vaig dir-ho, sí, miro de no fer masses declaracions i sortir massa, però ja vaig anunciar-hi a fons mesos i sí, estem treballant i estem preparats per presentar-nos i espero que pugui guanyar. Amb una candidatura guanyadora, imagino. Esperem que sí, sí que ho farem. Gràcies. Moltíssimes gràcies. A tu.